Aquesta cinta arriba gairebé fins a les muntanyes de Ponent. Així, donàrem la volta a l'ermita i contemplàrem aquest paisatge en una tarda lluminosa i quieta. En un moment determinat, Joan Fuster, que camina al costat meu, es para i fent un gest vast amb el braç m'assenyala els bancals d'arròs immediats a l'Albufera i em diu: «Quantes paelles!». Bon dia, sóc Álvaro Muñoz, graduat en Filologia Catalana per la Universitat de València i avui seré el carregat de conduir aquesta activitat que tant m'agrada agradar fer amb tots i totes. Abans, però, volia agrair sobretot a l'Institut Ramon Llull per pensar que jo era la persona més adient per fer aquesta activitat i per enfortir el vincle entre diferents territoris. Estem davant de la zona més bonica de tot el país i com que això és un fet irrefutable, no només és això, sinó que és el parc d'aigua dolça més gran de tota la península i el sisè d'Europa, amb una extensió de 16 km de llargada per 8 d'ample i una profunditat mitjana d'un metre. Com que és un dels parcs més estimats, també és un dels més abandonats per aquest tarannà que tenim els valencians d'abandonar absolutament tot el que estimem. Tant és així que per veure la primera pintura sobre l'Albufera ens hem d'anar cap a un pintor flamenc al segle XVI, i que em perdone per pronunciar com ho faré, Anton van den Wingarde, el qual pinta un retrat de l'Albufera al segle XVI encarregat pel rei. L'encàrrec consistia d'un dibuix de 16 ciutats i només se'n surt una vegada, que és per pintar tota l'Albufera. Un dels problemes que tenim és que el paisatge agafa volada a partir de la Renaixença, però no actua igual tant a Catalunya com al País Valencià. No és casualitat, però, que a Catalunya els grups excursionistes que han els encarregats de recórrer el país de pam a pam tinguin tanta difusió. Així a València el paisatge, i això ho podem veure escriptors com Blasco Ibáñez, amb llibres com La Barraca o Cañas y Barro, és simplement un fons sobre el qual projectar les seues històries, però no és una reivindicació de res, a diferència d'altres escriptors que entenen el paisatge, com Jacint Verdaguer, com un sinònim de país, amb el llibre Canigó. L'Albufera de València i sobretot aquestes Rosals van ser testimonis de les passejades dels dos intel·lectuals per mi més importants del segle XX, Joan Fuster i Josep Pla. Hem d'entendre que Joan Fuster tenia una predilecció per l'Albufera, tot i ser de Sueca, però que no entenia com era la vida així. En canvi, Josep Pla, tot i ser de Palafrugell, del Baix Empordà, sí que tenia aquesta debilitat pels arrossals. Per què? Perquè Joan Fuster tenia la idea de que la bellesa havia de ser útil, simètrica. En canvi, per Josep Pla, era una bellesa com tenien els grecs. La bellesa havia de ser útil, i què més útil que un camp d'arròs. El mateix Joan Fuster té un llibre dedicat a l'Albufera que comença així i descriu molt bé l'abandonament de la gent que vivim hacia el costat però que no coneixem l'Albufera. Sens dubte, jo hauria de saber moltes més coses sobre l'Albufera. He nascut, com aquell qui diu, a la vora del llac i seria lògic que hi estigués familiaritzat. Ho confesse, d'entrada, amb una certa vergonya. De tota manera, també fora excessiu fer-me passar per ignorant. I afegia: potser no és tant com per convertir-me en un guia segur i exhaustiu, però sí, al capdavall, per eixir del pas amb uns quants informes útils. Jo, com ell, no en sóc cap expert, però si us dic quatre informes útils, ja estaré tot pagat. Fa 17.000 anys no s'entenia què era allò de l'Albufera, era simplement el golf de la mar Mediterrània. I vosaltres em preguntareu, i és totalment lògic, no has dit que és un llac? Sí, ara és un llac d'aigua dolça, però abans era mar Mediterrània i, per tant, aigua salada. Què passa? L'Albufera es forma per l'erosió de totes aquelles muntanyes amb els rius, principalment el riu Túria al nord i el Xúquer al sud. El que fan aquestes muntanyes i sobretot aquests rius és tancar tota l'Albufera. Quan queda tancada, els valencians tenim un problema, que és que pel nord, és a dir, pel Túria, es tanca molt més que pel sud, el riu del Xúquer. I necessitem crear unes comportes, un mecanisme, per evitar que l'aigua salada entre el que serà, en un futur, aigua dolça. Allò és el que coneguem com una gola, i abans només hi havia una gola, feta que no era molt diferent del que fan els animals amb fusta. Era posar fustes i evitar que passés l'aigua salada a l'aigua dolça. Aquesta fusta no la pagava tota la ciutadania valenciana, sinó només els encarregats de fer-ho, i els beneficiats, que eren els arrossaires, com tota aquesta gent que viu d'això. Abans, com he dit, només hi havia una gola, que era la gola del rei. Avui dia en tenim tres: la gola del Pujol, la gola del Perelló i la gola del Perellonet. L'Albufera, avui en dia, rep aigua de tres formes principals: un 10% del Túria, un 80% del Xúquer i un 10% d'una depuradora que el que fa és donar massa a l'aigua.
Quan tot està ja anegat, és a dir, tots els camps d'arròs, el que fem és mirem d'igualar el nivell del llac amb el nivell dels camps d'arròs. I només quan està totalment igualat, el que fem és obrir les tres goles de forma simultània. Això el que fa és que aquests camps d'arròs tinguin el nivell suficient per créixer i, en canvi, que l'aigua de la mar no entre. Per què? Perquè la bufera està construïda d'una forma molt intel·ligent, que és 40 centímetres per damunt de mar Mediterrània. I això provoca dues coses: que la mar no entra a l'aigua dolça, però que en canvi els peixos sí que entren dins del llac. I així molta gent es dedica al cultiu d'arròs, però també a la pesca. I no m'he equivocat, he dit perfectament que els peixos d'aigua salada entren a l'Albufera. Per què? Perquè són peixos valencians i poden absolutament en tot. A l'Albufera avui en dia tenim dos tipus de peixos, principalment aigua salada i aigua dolça. El peix d'aigua dolça més coneguts és la carpa, la tenca i el lluç. I d'aigua salada tenim la llissa, el jobarro i l'anguila. Amb l'anguila, els valencians fem el segon plat més típic d'aquesta zona, que és la llipebre, que és anguila, creïlla, unai i pimentó, i està boníssim. El primer plat, no cal que ho diga perquè ja és ben conegut, és la paella valenciana, la qual, quan vas a altres zones, sobretot cap al nord, fan autèntiques barbàries, posant-hi pèsols, calamars i tot allò de queviures que teniu pel frigorífic. És curiós perquè si a qualsevol lloc dius arròs, el primer que ve al cap és València. Però és que els valencians no som ni els primers, ni els segons, ni els tercers productors d'arròs, sinó que som els quarts. Els primers són els andalusos, els segons són els extremenys, els tercers són els catalans del Delta de l'Ebre i els quarts ja som els valencians. El que sí que som, segur, som els més pesats amb el tema de l'arròs. Què passa? Que no és ben just això que us dic, perquè en 1921, i després ho explicaré perquè és una cosa totalment lògica, se'ns prohibeix plantar arròs a aquesta zona. Una cosa que potser us interessa és com passa de ser aigua salada a aigua dolça. De forma natural, quan l'Albufera queda tota tancada per aquesta erosió, es creen uns aiguaneix que el que fan és desalinitzar el llac molt a poc. Això el que fa és que quan els romans entren a València, es troben 30.000 hectàrees només d'aigua dolça. Els romans, quan arriben així, no fan gaire cosa, tanta fama de treballadors, no ho fan, només fan dues coses. La primera és canviar el nom, o sigui, posar-lo, perquè abans no tenia un nom fix. I li deien llac de nacre, per aquest color que fa el sol quan s'emmiralla en el llac al capvespre. La segona de les coses que fa és quedar-se d'una forma molt intel·ligent la zona més alta de tota l'Albufera i creen un temple Apolo. Després arriba gent molt més pencaire, com som els àrabs. Els àrabs, quan arriben ací, sí que seran els primers de tota la península en el conreu de l'arròs. Jaume I, quan fa la conquesta del regne de València, deixa quedar-se a 100 famílies ací a l'Albufera, amb només una condició, que havien d'instruir la gent per al repoblament a pescar, a cultivar i, sobretot, a navegar. Aquestes zones, aquestes formes de vida, són les que avui dia es mantenen al poble del Palmar, que és el més proper ací que tenim. A diferència dels romans, els àrabs sí que suposen una veritable renovació. Tant és així que encara el nom se conserva, Albufera. Albufera, en àrab, vol dir una cosa així com xicoteta mar, excepte quan fan composicions poètiques, que vol dir l'espí del sol o l'espí de la mar, que té diferents significats. Però com he dit, els romans es troben 30.000 hectàrees d'aigua dolça, és a dir, 30.000 camps de futbol, que ningú entén d'hectàrees, i els àrabs també. Llavors els àrabs el que van és cultivar pam a pam per totes les orilles. Per què hem dit abans que els valencians som els quarts en produir arròs? Perquè el 1921 es fa un estudi perquè els pescadors es queixen que ja no treuen el mateix peix que abans. Quan es fa un estudi es veu que posant pam a pam camps d'arròs, com tots els que veiem ací, s'havien menjat 26 hectàrees de terreny. És a dir, que de les 30.000 només en queden 4 hectàrees d'aigua dolça. L'Albufera, com veiem, i la gent que l'envolta, és prototípicament arrossaire. Si m'ho permeteu, que diria en Virgili, us recomano un llibre que és el Llibre Daurat, de Josep Piera, editat pel Pòrtic farà un parell d'anys. En ell, de forma no acadèmica però sí molt documentada, s'expliquen els daltabaixos que ha tingut l'arròs, que ha passat de ser des d'aliments per als més pobres fins a un aliment molt desitjat. A l'Albufera es va començar a plantar arròs, i això explica meravellosament Joan Fuster al seu llibre sobre l'Albufera, per dues raons principalment. La primera, i és un motiu que ara ens toca de molt a prop, és per evitar les epidèmies. L'aigua estancada és un lloc, normalment, on es fomenten aquestes epidèmies, i plantar arròs volia dir dessecar tota l'aigua estancada. La segona raó és molt més important, ja ho diu Fuster, o plantàvem arròs o morir de gana. Hi ha una quarteta molt famosa, a l'Albufera, que ja s'ha fet un refrany de Bernat i Baldoví,
que diu una cosa així com: quan a Odessa i a Moscou són en canons de bronze, l'arròs que avui va nou, demà anirà 11. I diu Fuster que la gent d'ací de l'Horta se posava molt contenta per les guerres quan hi havia guerra fora d'aquest país. Hem parlat de la pesca i a l'Albufera tenim una història en clau de reivindicació feminista que va marcar un abans i un després. Jaume I, al decret que va deixar a tots els pescadors que pogueren pescar a tot el llac, va deixar escrit, i això sí que és important, el desdoblament, que els drets passaven de pares a fills. Quan fa a penes 30-40 anys les primeres dones van anar a la cofradia del Palmar a reclamar el seu dret de pesca, se'n van riure, li van dir que no podien pescar perquè eren dones. Aquestes dones, lluny d'abandonar la seva reivindicació, van a València i contracten el millor dels advocats i perden, tot i així, el judici a València. Què passa? Que el porten fins al Tribunal d'Estrasburg i el Tribunal d'Estrasburg es dona la raó i a més aconsegueixen tres coses. Primeres, que les dones puguen pescar. Segon, que es canvia el dret. Ara passa de pares a fills i filles. I el tercer, que tota la gent que durant tots aquests anys hagi perdut el dret per només tenir fills barons, que la recupere i puguen tornar a pescar al llac. Hem dit que som un país tradicionalment de pesca i així, de fet, va ser ahir mateix, es fa el sorteig de l'escala de Sorredolins la segona setmana del mes de juliol. Per què Redolín? D'on ve aquest nom? Perquè totes les persones que tinguin dret a pescar posen el seu nom en una bola de fusta que es redona, per això redolí, i la posen en un bombo en el mercadero. Això, quan es fa el sorteig, han d'anar vestits com jo, de blanc i amb un barret de palla. I una persona sàvia, és a dir, una persona respectada per tots els barquers, és l'encarregat de treure la bola. Quan treu la bola, s'ha de llegir el nom del barquer en qüestió en veu alta, que tindrà dret a pescar en el lloc on més vulga, com el sorteig de qualsevol Erasmus. El barquer, és a dir, el pescador en qüestió, amb la fórmula Ave Maria Puríssima, si és cristià, o Salut per a tots companys, tria en primer, segon o tercer lloc la calà que més li agrada i la que pescarà durant mig any. La gent de l'Albufera, tot i ser pescadora, no celebra la Verge del Carme, que n'és la patrona, sinó que el 4 d'agost celebra el Crist del Palmar. El Crist del Palmar és una festivitat molt recomanable, sí. Posen totes les barques durant l'any, només fan passejos unes 60-55 persones. En aquell dia n'hi ha més de 400 barques. La cosa és, va una primera barca amb el Crist del Palmar, amb el frare o el bisbe i l'alcalde o l'alcaldessa. Seguidament, i lligat amb una corda, els músics i després totes les barques que vulguen. Que això, sense tenir fre de mà com si fos un cotxe, veure que n'hi ha cops a punta pala. L'any passat, mentre estava així treballant, una dona de Madrid em va preguntar si no era un lloc per jugar motos d'aigua o fer kitesurf. En primer moment vaig quedar un poc parat perquè en una reserva natural aquestes coses no estan per donar volantins. El que sí que fem és un tipus de regata, que és el de la vela llatina, que és prototípica d'ací. I se celebra cada dissabte, si no passa res, al matins, entre diferents clubs de vela llatina que hi ha a l'Albufera. No podem dir que són competicions, perquè com estem en un espai natural, està prohibida la competició, però sí que són exhibicions, en el sentit més ampli de la paraula, perquè si coneixeu el tarannà de molts valencians i sobretot de gent tan pròpia com la de l'Albufera, veureu que ningú vol perdre. Llavors aquestes exhibicions, més d'una vegada algú ha caigut a l'aigua. I des d'ací, des del tancat de l'Estei, dir-vos adeu a tots. M'hagués agradat moltíssim estar amb vosaltres i segur que me n'he deixat moltes coses, però espero que aquestes quatre pinzellades que més o menys us faci una idea de com és la vida ací a l'Albufera. Ara només tenim uns quants deures: visitar-la, valorar-la i sobretot estimar-la. Que vagi molt bé.